La millora de l'entorn fluvial de la Garriga és la proposta guanyadora del pressupost participatiu d'aquest any. Amb 543 vots, gairebé el 43%, ha estat l'opció més votada d'entre les 15 finalistes. Amb un pressupost de 150.000 euros, l'Ajuntament, doncs, erradicarà la vegetació invasora del riu, eliminarà les canyes i els rizomes, les tiges subterrànies, estabilitzarà els talussos i plantarà vegetació autòctona. De fet, es tracta d'una actuació que l'Ajuntament ja havia iniciat, de manera que caldrà revisar en quin punt concret és més urgent fer aquest arranjament. Ens coordinarem des de l'àrea de participació amb l'àrea de via pública per veure quin és el tram que necessita aquesta actuació més immediata. Inicialment, segons deia el projecte, era des del pont de Can Noguera fins al pont de Can Moranta, però en tot cas hem d'acabar de valorar si aquest tram ja està inclòs en alguna de les que ja estan en procés de fer-se o és efectivament aquest és el que es farà. La segona proposta més votada, amb gairebé el 32,5% de les votacions, ha estat l'increment de l'arbrat, una opció valorada en 250.000 euros i que, per tant, sumada a la proposta guanyadora, superaria el pressupost límit de 250.000. És per això que la proposta, que ha quedat en cinquena posició, ha passat a ser la segona. La construcció d'una pista poliesportiva als Pinatons, valorada en 80.000 euros. A més, s'ha decidit incloure com a tercera guanyadora la següent proposta més votada, amb un import similar als 20.000 euros. La millora del pati de la Torre del Fanal, que ha quedat en 11a posició. Això fa un total de 255.000 euros, que supera amb 5.000 el pressupost inicial, però hi ha el compromís de l'equip de govern de dotar d'aquests 5.000 per poder fer aquests tres projectes. L'objectiu és que durant el 2024 s'executin tots tres projectes.